Benvinguts al Minut de la Terra. Els registres fòssils ens diuen que fa uns 250 milions d'anys no hi havia cap arbre a la Terra dissenyat per sobreviure a temperatures per sota de la congelació. Tots estaven preparats per la vida als tròpics, on sempre fa calor. L'aigua sempre és líquida i no hi neva. Si agaféssim un arbre tropical, tant si és antic com modern, i el transportéssim a Sibèria o Patagònia a l'hivern, la seva aigua es congelaria, formant cristalls de gel afilats que perforarien fatalment les cèl·lules vives de totes les seves fulles. El mateix que els hi passa a l'enciam i als espínacs quan es congelen. Aquest fred també provoca que l'aigua de les canalitzacions de l'arbre es congeli i es formin bombolles perilloses en el gel, a partir dels gasos que anteriorment estaven dissolts en l'aigua líquida. El gel en si mateix no causa gaire mal, però quan es desfà queden les bombolles, creant un problema perquè tot el sistema de fontaneria depèn de l'atracció intermolecular que s'estiren mútuament. Les bombolles d'aire trenquen la cadena de molècules, essencialment tancant el flux d'aigua. Així que per sobreviure en temps fred, els arbres necessiten evitar dues coses: bombolles en els seus tubs i dany directe a les cèl·lules vives a causa del gel. Els arbres van resoldre el primer problema abans de marxar dels climes càlids, perquè les bombolles d'aire també són un problema durant la sequera. Quan les plantes treballen més dur per obtenir aigua del sol, els seus tubs conductors d'aigua poden aspirar accidentalment petites bossetes d'aire del teixit circumdant. Per combatre això, els arbres dels tròpics secs van desenvolupar tubs més prims, que gràcies a la física de les bombolles i l'aigua, generen menys bloquejos de bombolles que els tubs amples d'alta capacitat dels seus cosins dels tròpics humits. Així que la fontaneria dels arbres ancestrals, adaptats a la sequera, va ser accidentalment preadaptada també per al fred. En arribar a llocs freds, els arbres van evolucionar dues tècniques que encara utilitzen avui en dia per evitar les fulles congelades. Una és omplir les cèl·lules de les fulles vives amb una saba dolça concentrada, una versió biològica de l'anticongelant. Alguns arbres, principalment conífers perennes, com els pins o els avets, utilitzen només aquesta tècnica i mantenen les seves fulles durant tot l'any amb un anticongelant superfort. Però altres espècies, com els aurons, els abadolls i els làrix, combinen un nivell menys extrem de sucre a les seves fulles amb la pràctica de quedar-se sense fulles a l'hivern. Aquestes tècniques eren adaptacions úniques per superar el fred. I dic eren perquè els descendents dels arbres que perden les fulles van tornar als tròpics secs, on les seves estratègies els van ajudar també a fer front a les sequeres estacionals prolongades. Pel que sabem, la saba dolça és l'única adaptació que només és útil en llocs freds. Per això hauràs d'anar lluny al nord si vols el dolç i deliciós anticongelant. O bé pots buscar-te un amic al Canadà que t'enviï una ampolla dels que ells en diuen maple syrup. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.